Escolteu, bona nit a tots. Soc Carnació Laferra, la padrina d'Agostinet. Escolteu, està triomfant moltíssim en aquests tutorials que està fent. Ara el pobret està molt recansat. Jo li he dit, vine, la padrina t'ajudarà si vols, però m'ha dit, no, jo em dec al meu públic. Pues ara, fes el que em dóna la gana. Sempre fer el que he volgut és molt recabut. Res, només era presentar-me per donar-li un poc de temps perquè s'arregle, perquè usar és vida com agoniadores, Ara va Agostinet per tots vostès. Bona nit! Ai, que bonicos que sou tots. Si voleu alguna viuda que vos fes a companyia, així estic jo. Fills de putes! Com esteu? Quant de temps ens volem per així? És que estic superagobiat en les confidències. Conferències dels tutorials. Escolta'm, que gent de les universitats i tot, estic esbalaït. Ja presentarà la padrina, Ui, és molt receba. A veure si a algú li agrada se l'emporta una temporada a sa casa, perquè, escolta, a mi m'importa com cagar-ho per sèquia. Bé, avui anem rapidet. Només una paraula del tutorial. Vos ho dic, sí, a veure si toca't els collons. És com dir-li, fas el favor de no molestar, que ja està bé, home, ja està bé. Pues es diu, per dir-ho d'una altra forma, sí, a veure si toca't els collons.